Passem ara a l'actualitat internacional, actualitat de periodisme d'investigació, amb els nostres companys, amb en Rafa Burgos. Rafa, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut, i amb la Gabriela Grífol. Gabriela, molt bona tarda. Molt bona tarda, sempre. Benvinguda. Gràcies. Al 360. I avui el que farem és també parlar amb en Marc Rangel, perquè ell és badaloní, recordem, n'havíem parlat amb ell, el vam conèixer ja, que està a la frontera entre Tailàndia i Myanmar. Recordem que fa un mes estem parlant, ja en vam parlar també aquí a la secció, d'aquest cop d'estat que s'ha produït a Myanmar, que ja prop de 200 persones mortes amb la repressió militar que hi ha hagut, més de 2.000 detinguts, i volem parlar de com s'està visquent a terreny tota aquesta situació. Per això parlem ara, com dèiem, amb Marc Rangel. Marc, molt bona tarda, benvingut. Molt bones. Marc, primer de tot, quina és l'hora ara mateix aquí a casa teva? Aquí són les 12:30 de la nit. Doncs, primer de tot, gràcies, abans de res, gràcies per atendre la trucada del 360. Escolta, passat mes de novembre, dèiem, els resultats de les eleccions donen un govern per àmplia majoria a la Lliga Democràtica, que és el qui està baixant el govern, després del cop d'estat i la instauració d'un ajuntament militar. Ara mateix, Marc, quina és la situació de les protestes, el nivell de repressió que hi ha? Doncs, ara ja, aquesta és la setena setmana des que va començar. La policia i sobretot els militars estan prenent represàlies sense seguir els drets humans, estan llançant gas lacrimogen, canons d'aigua a la població i estan utilitzant munició real. Estan tallant l'internet en hores desconegudes, està la gent desapareixent per la nit. A més, ara hi ha barris també a Yangon, que és la ciutat que era el que era la capital abans de Birmània, que estan obrint noves lleis per poder entrar a les cases de la gent i estan disparant fins i tot a la gent que està dins de les cases observant. Llavors és bastant increïble. Hi ha des del principi que la gent es va manifestar, centenars de milers de persones, no solament a les grans ciutats, però a tot arreu de Birmània. I arriben notícies i parles amb gent que coneixes que està treballant allà amb organitzacions, i s'ha de vigilar també quins e-mails o el que s'envia o amb qui es comunica o el que posteja la gent a les redes socials, perquè si els paren pel carrer o si entren a casa i els agafen el mòbil perfectament i els hi veuen que estan anant en contra del que seria el que ells comenten és el nou govern, llavors poden acabar amb problemes, no? I com bé deies, l'Associació d'Assistència a Presos Polítics, que són una organització que està treballant aquí a la frontera, està al capdavant expressant i donant els números del que està passant. Són uns 250 assassinats ja i 2.665 detinguts en condicions desconegudes. Marc, com ho està visquent? Quina és la sensació ara mateix de la gent? Com ho està visquent? Hi ha por, incertesa, amb la gent amb qui treballo, perquè treballo en una escola on tot l'equip i els alumnes són birmans. Hi ha gent que no saben què pensar, que volen tornar per poder estar amb les seves famílies. A vegades no poden connectar amb les seves famílies i això, vulguis o no, fa por. I, sí, en general és incertesa, ràbia, tristesa, però a la vegada tota la lluita i tota la gent que s'està movent també dona esperança, no? En què la història canviarà, no? I estan escrivint la seva pròpia història. Bé, jo volia saludar també al Marc, sóc un dels col·laboradors aquí, em dic Rafa. Bona tarda, Marc. M'agradaria preguntar-te perquè a Myanmar, l'antiga Birmània, és un dels països més pobres de tota Àsia. I llavors una de les pressions que tinc entès que està fent la junta militar és precisament els funcionaris
doncs, mirar d'acollar-los doncs, no pagant-los el sou. Funcionaris, parlo, per exemple, d'infermeres, de metges. Si això, diguéssim, és una manera també directa doncs, de mirar d'apaivagar tot el tema de les manifestacions que tenen lloc, sobretot amb aquests col·lectius que hi han donat suport. Sí, un dels moviments que s'està fent des d'un bon principi és el que li diuen el Civil Disobedient Movement, que és el moviment de desobediència civil, que són tots professors, professores, equips sanitaris, tothom que treballa per una organització governamental, sortir al carrer dia i nit per manifestar-se. Llavors, intentar que totes les organitzacions que estan connectades d'alguna manera amb el govern, que faci que no funcioni, que no portin diners i que vegin que, a més, també tenen tot el suport de la població que no treballa en aquestes organitzacions. Llavors és no esteu sols i estem tots en una, no? Hola Marc, soc la Gabriela, que també estic aquí col·laborant. I jo el que et volia preguntar és, ens arriben bastantes informacions de que realment tot el moviment es veu com a Xina com el gran, diguéssim, la gran potència que està ajudant una mica el règim, no? Això es viu al carrer realment? Perquè fins aquí ha arribat informacions de que hi ha establiments regentats per persones xineses que s'han assaltat i tal, i com que no saps mai si la informació que arriba és la correcta i tal, per això t'ho preguntava també. No solament la meva opinió, però també amb el que he estat preguntant gent i el que he pogut conèixer de diferents organitzacions que treballen aquí, sí que hi ha els rumors de que el govern xinès està ajudant a la junta militar perquè tenen moltes oportunitats econòmiques i moltes empreses que estan treballant a Birmània. La gent, i pel que s'ha comentat, és que no volen ninguna represàlia a la gent xinesa, però sí que estan, podríem dir d'una manera així, enfadats amb el govern xinès, no? Perquè hi ha molta població, hi ha ètnies que són birmano-xineses, no? Llavors, també hi ha hagut moviments d'aquests grups ètnics que han estat com també a favor de manifestar-se davant de les ambaixades xineses dins de Birmània. Marc, com s'està organitzant l'oposició? Perquè ara deies que tot el que estàs explicant és d'una brutalitat i d'una repressió brutal. Com s'estan organitzant tots aquests moviments opositors per intentar sobreviure a aquesta situació i poder continuar protestant? És difícil saber com s'estan organitzant. Sí que hi ha per exemple, s'ha creat un comitè que és el CRPH, el Committee Representing Yudon Su Luto, que és dels membres del Parlament, que s'han organitzat per fer renom i treballar amb organitzacions internacionals com la UN, les Nacions Unides. Després també hi ha el Civil Disobedient Movement, el CDM aquest, que és la mateixa gent que sobretot aquest moviment que també està conegut com el Spring Revolution, que són la majoria gent molt jove, que són els que estan al capdavant d'aquestes manifestacions, ja que són gent que ha viscut la democràcia en els últims anys i llavors han de robar. Llavors estan en una perspectiva i una mentalitat molt diferent al que eren els seus pares i avis quan havien viscut també la guerra. Estan molt actualitzats amb les redes socials i la tecnologia, llavors saben molt com buscar solucions d'intentar comunicar-se uns amb uns altres. I una cosa que també ha estat molt interessant quan m'ho han comentat és que una de les coses que no tenen por, perquè ja ho han estat vivint en la seva història i ve de les seves famílies, i a més és que en el passat, quan s'havia fet la gran manifestació en el 1988, que va apareixent també a les notícies com un recordatori del que havia passat, que era la manifestació dels estudiants, que hi havia 3 persones, podríem dir, que eren els líders portant a terme aquestes manifestacions. Aquest cop és diferent. Aquest cop
tots són líders i cada persona pot fer alguna cosa, no? I llavors és algo que és molt potent i els joves estan al capdavant. Marc, estaríem arribant al final de l'entrevista. Hi ha alguna cosa que et quedi per voler explicar, alguna cosa que ens vulguis explicar que no t'haguem preguntat fins ara? Doncs una de les... parlant amb la gent amb qui treballo i amb la gent que tinc al voltant, que tothom s'està movent d'una manera o una altra, però està sent també difícil i també vivint aquí a Maesot és a vegades molt difícil per algunes persones poder arribar a fer alguna cosa. Una de les coses que m'ha impactat i que trobo que pot ser, si tot va bé i acaben aconseguint la llibertat i que la democràcia torni i el poder en el poble, que és un missatge que hauria de ser conegut a tot arreu, que a partir d'aquí, com que els joves han estat els que han estat al capdavant d'aquestes pacífiques, que fins i tot, encara que els hagin literalment disparat, han seguit d'una manera pacífica i solament cridant, ensenyant cartells i estan allà al capdavant de 1000 maneres que han diferents estratègies que han acabat utilitzant, tallant carrers per tot així, sempre d'una manera pacífica, que d'aquí poden sortir nous partits emergents i la joventut a la capdavantera de portar nous partits polítics, noves mentalitats més obertes que puguin ajudar a un futur millor que el que està vivint ara, no? I això és algo que estan escrivint la seva pròpia història i ara són els joves qui estan demanant la llibertat i una democràcia. A mi m'agradaria preguntar, aprofitant, jo crec que és interessant, aviam si ens pot fer un petit apunt d'un cas que s'ha seguit al llarg dels últims anys, que és el cas de la ètnia dels Rohingya, musulmans, i tot el tema de la situació difícil que han patit al país i que, de fet, el fet de la líder, Aung San Suu Kyi, de posar-se una miqueta de cantó amb aquesta massacre dels Rohingyas, li ha provocat també que internacionalment una Premi Nobel de la Pau tingui força crítiques. Si ens podria fer 5 cèntims com està la situació actualment amb el tema dels Rohingyas. Una de les coses que és un tema molt complicat i així que no puc opinar massa sobre això, però una de les coses que s'ha estat comentant i he sentit de diferents persones amb les que m'he relacionat i ara, que molta gent, que també és fort sentir-ho, no? Que no han arribat en aquest pensament crític abans, però sí que hi ha molta gent que ara, com que a les grans ciutats no havia hagut tanta represàlia, ara estan entenent el que podia haver passat en llocs com ara, no solament amb els Rohingya, però altres ètnies minoritàries que no s'ha parlat, però han estat perseguides des de anys i que no, com que han estat ètnies minoritàries o religions que són tan comunes, ara la gent a les grans ciutats veient o empatitzant més el que el govern militar va fer, no? Llavors sí que hi ha un moviment de canvi i amb aquestes manifestacions que tot i així una cosa no treu i és una desgràcia el que va passar i el que ha passat i el que segueix passant en concret aquesta campanya. Ara sembla que moltes ètnies i moltes religions estan sortint al carrer conjuntament perquè ja no solament perquè molta gent es pensa que solament estan donant suport a la líder Aung San Suu Kyi, però la gent està sortint ja no per això, encara que no estiguin a favor d'aquesta líder, ha passat, però més per demanar que el dret a una democràcia, que la lluita per decidir
sigui escoltada, no? Llavors hi ha moltes ètnies minoritàries que estan sortint al carrer, ja no a favor d'aquest govern que havia d'existir, sinó més per al dret a decidir. I ja conjuntament veient que tots tenen podríem dir, un enemic comú i un objectiu comú també, no? Que seria el ser escoltat i el poder a l'elecció. Marc Rangel, badaloní, que ara mateix està, com dèiem, veient de primera mà o molt a prop aquesta situació a Mae Sot, a Tailàndia, a la frontera amb Birmània. Moltes gràcies per atendre'ns. Sabem que és molt tard a la nit i que has hagut de trastocar una mica els horaris per atendre la trucada del 360. Per tant, una vegada més, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Cap problema, moltes gràcies. Ha estat tot un plaer i aprecio molt l'oportunitat de poder parlar d'això perquè em toca bastant a prop i penso que és algo que toca a tothom perquè és el tema de l'elecció, els drets humans i la democràcia, no? Doncs gràcies, Marc, que vagi molt bé. Paraules interessantíssim poder parlar amb algú que està... Sí, és tot un luxe, sobretot jo vull recordar arran de l'últim comentari que ha fet en Marc, que sí que és veritat que hi ha cert canvi i ho notes amb activistes que estan vivint a l'exili. L'altre dia escoltava una entrevista amb el programa nord-americà Democracy Now! On entrevistaven amb un activista que el seu pare va estar represaliat i ella des de Suïssa, que és on viu, doncs crec que el detall és important d'aquest canvi que comentava el Marc que s'està apreciant en la societat, de veure, de deixar aquests casos que hi ha hagut, no?, d'accessos, fins i tot també pel govern anterior, que també s'estan començant a qüestionar. I en concret aquesta activista parlava ja i subratllava, que a mi em va sorprendre, dic, curiós, perquè reiterava contínuament la idea de democràcia federal, vull dir, afegia el concepte de federal per entendre o començar a entendre que realment Myanmar és una complexitat difícil de governar, però que també s'ha de tenir en compte totes aquestes ètnies, que de fet n'hi ha més de 135. Per tant, sense elles, doncs, evidentment, no pot haver una democràcia mínimament estable. Un últim moviment ha sigut també que Indonèsia i Malàisia recentment han dit que s'han mostrat partidaris de que s'hagi de fer alguna cosa ja, vull dir que s'han mogut fitxa i han demanat una reunió urgent dels països del sud-est asiàtic. Vull dir que els Estats Units també està aplicant sancions i jo suposo que la pressió internacional tard o d'hora tindrà alguna resposta. El que passa que ja ho sabem, les urgències quan s'estan visquent en primera persona són molt diferents a les estratègies i la geopolítica, no? Però com a mínim dos països que estan a tocar, Indonèsia i Malàisia, ja d'alguna manera han donat suport i han dit que diguéssim la policia aturi la caça i captura del manifestant, que sembla, em recorda una mica amb les tècniques que també van tenir de Hong Kong i tot, vull dir, és una miqueta tot, les noves maneres que hi ha d'afrontar els moviments socials, però clar, en aquest cas és l'antiga usança que dirien, un cop d'estat pur i dur, i disfressat de temporalitat, perquè recordo que l'última vegada ja van dir que s'havien posat un termini i tot, de dir, si en un any no va bé ja mirarem, com si fos un medicament, un analgèsic, que hagis d'estar... De totes maneres, això de sancions que comenteu és cert, però no és el mateix amenaçar o fins i tot posar-ne a un país com Myanmar que intentar-ho fer-ho amb Turquia, amb Rússia. I aquí les coses canvien. Ja costa. També és fer-se xulo, sí. Anem cap a Tanzània, perquè l'altre dia, ràpidament, perquè veiem la notícia de la nova presidenta de Tanzània, Samia Suluhu, primera dona presidenta del país, agafa el relleu, si estem atents una mica a l'actualitat internacional, el relleu a un president que va morir ara fa poc, que era negacionista de la Covid, que deia que la solució perquè la Covid no entrés al país era arrasar molt fort, perquè estava clar que la Covid no podia infectar a un cos creient i que arrasava. Per tant, es troba en una situació... Però no li va anar molt bé, perquè tot apunta que va morir de la Covid. Sí, però diuen que és una malaltia coronària, sí, no deien? Però el principal opositor, que us sona també, està a l'exili a Bèlgica, doncs va sortir l'altre dia en proves dient que s'havia mort de Covid. Evidentment, un país que fa un any no dona dades de Covid. És a dir, des de l'abril del 2020 no se sap
que està passant amb la pandèmia a Tanzània. I resulta que l'il·luminat de torn va i diu que si reses doncs et salvaràs i es mora de la Covid seria bastant fort, amb la qual cosa és bastant probable que ho hagin estat tapant i ho han vestit d'un atac de cor, que és la cosa oficial. Però sí que han sortit veus i en proves, que va fer una roda de premsa l'altre dia, em sembla que es diu Lucy, o té un nom així que tampoc ara m'arriscaria, amb el tema, però va denunciar precisament que això, que no havia resat prou. Escolta, quin perfil té Samia Suluhu i quin país es troba, també? Clar, estem parlant... A part del tema de Covid. Sí, estem parlant d'un país que ja, arran d'aquest singular expresident, que era Magufuli, Magufuli, així, doncs sí que tirava endavant unes polítiques que podíem anomenar neoliberals, malgrat els orígens del partit, vull dir, de certa connivència fa uns anys amb el que seria el socialisme. Aquesta evolució que ha fet doncs és interessant també tenir-la en compte. Després estem parlant d'un país que és majoritàriament de creença cristiana, tot i que hi ha una població musulmana potser una miqueta més del 30%. De fet, la presidenta actual, una dona, que això també s'ha de posar en compte, s'ha de tenir en compte, però fins a cert límit, perquè jo crec que quan veiem aquestes coses és interessant que sigui una dona, evidentment, perquè això des del punt de vista de la visualització i en un continent com Àfrica, on les dones tenen un pes importantíssim en la societat, s'ha de destacar. Però ja estem una miqueta acostumats a aquest tipus de perfil, siguin dones o siguin, per exemple, presidents afroamericans, que és la primera vegada que estan al capdavant d'un govern com els Estats Units, que després duen a terme polítiques que en un principi, tot i sent Premis Nobel de la Pau, doncs, o la mateixa Aung San Suu Kyi, que n'hem parlat, també té punts foscos. Per tant, un país complicat, en una època com és el tema de la pandèmia també difícil, en un país africà com és Tanzània, i després doncs, uns reptes interessants, sobretot des del punt de vista econòmic, i una altra vegada tenim aquí com una mena de satèl·lit la Xina fent inversions, i un país que normalment no se'n parla tant i que també és les primeres inversions que té, diguéssim, el continent africà, que és Corea del Sud, que també doncs, està fent moltes inversions en aquests països, perquè ja el president anterior va declarar que s'estima més aquest tipus d'ajuts que no pas els ajuts que poden venir d'Occident, i ho va deixar ben clar perquè venia a dir que tenien més contrapartides, no? I que els pressionaven per fer més tipus de canvis polítics. La Gabriela abans parlava d'aquest polític que està a l'exili, a Bèlgica, que és interessant perquè ell, en les declaracions que feia, evidentment, aquest polític a l'exili a Bèlgica va fer unes declaracions també que deia que la situació que s'està vivint actualment a Tanzània, cito gairebé textualment, és similar a la que va viure a Espanya l'any 75 arran de la mort de Franco. Sí, ho va comparar, no? Però podríem dir que bueno, com es coneix, no? La Mami Samia, no? Que diuen allà, com es coneix, bueno, és musulmana, també la tradició diu que si el president és musulmà, el vicepresident ha de ser cristià o a l'inrevés, amb la qual cosa hi haurà un vicepresident cristià, que és una mica aquest entente per allò que dèiem, no? Per les proporcions i tal. Podríem dir que és la dona amb més poder d'Àfrica ara mateix, no perquè sigui una dona fora de sèrie, sinó perquè és que només n'hi ha dues. I l'altra, que és la d'Etiòpia, que també té un nom d'aquests que m'haig de llegir, Sale Work-Zewde, doncs és presidenta de l'Etiòpia, que és el segon país més poblat d'Àfrica, és important, però és una presidència honorífica. És a dir, poder real no en té, no? I la Sàmia sí que té un poder real, i a part és una dona que porta 20 anys de trajectòria És economista, en ministeris com ocupació, treball, vull dir, ocupació juvenil, afers socials, turisme, promoció. Ella és de Zanzíbar, que és una, diguéssim, recordem-nos, com una regió, no? Com si diguéssim, per això suposo que també va fent totes aquelles comparacions al líder a l'oposició, diguéssim, que està a Bèlgica, a l'ISU, doncs perquè també hi ha territoris autonòmics, per entendre'ns, i ella ve de Zanzíbar, no? I llavors allà ha fet pràcticament la seva carrera política i sobretot ha participat molt en l'assemblea de Constitució, de la creació de la nova Constitució, és a dir, que com a mínim està en el procés aquest d'aperturista. Bàsicament es considera una dona de consens, però clar, venint d'on venint, que era... És fàcil, no? Ser de consens, venint d'on venim, és fàcil. Venint d'on venim, que era del mago què? Del Magufuli, que ens costa, del Magufuli, doncs, clar, vull dir, ser consens és el que deia ell, vull dir, vale, evidentment, si és una dona
és un valor afegit en el sentit de que evidentment ha passat doncs, la discriminació, perquè en una biografia ho va explicar i se suposa que té una mirada, no?, de gènere, però clar, s'ha de valorar la gent pels seus actes, no? Vull dir, i ja dic també que no li tremolarà la mà, la qual cosa també està avisant. I fixeu-vos que fa una estona el Marc ens comentava el tema de la llibertat d'expressió, que això també ha estat durant l'època de l'antic president, el que ha mort ara fa poc, doncs també hi ha hagut organitzacions internacionals que s'han queixat de la manca de llibertat i de la censura en molts mitjans de comunicació. Això també veurem com... Que curiós també, com deia el Marc, el primer que fan és internet. Vull dir, jo crec que no sé, diguéssim, el tema de com està canviant avui en dia el control de les situacions per part de la política i dels polítics doncs, a través de les institucions del judicial, de la repressió amb el policial i després amb el tema sobretot de la llibertat d'expressió i tallant internet i les comunicacions perquè no t'arribin de fora doncs, el que no interessa, és un clàssic que jo crec que ja es pot fer com a manual del bon cop d'estat. Ara ens venim una mica més cap aquí perquè volem fer un altre comentari, ens acostem una mica més, perquè el 2012 una revista francesa publica un acord entre la filial d'IKEA a França i una empresa de seguretat per espiar el seu personal professional, el seu personal laboral i també a clients. Això permetia a IKEA entrar dintre arxius policials, per exemple, per conèixer antecedents, per conèixer coses que, en principi, si no és l'administració i fins i tot si no és la policia, no hi podries atendre. Això ha acabat en judici. Estem parlant del 2012, es destapa, Rafa, estem ara parlant que hi ha judici, 9 anys després. Sí, de fet hi havia parts d'aquestes peces que no s'han pogut jutjar perquè ja estaven, bueno, pel temps que ha passat, evidentment. Quina casualitat, no? Sí, això acostuma a passar. Doncs aquest, el francès que estava al capdavant de la seguretat d'IKEA, que es deia Jean-François Paris, que és, com el deies, és una investigació conjunta entre Le Canard Enchaîné i Mediapart, que són dos mitjans de comunicació molt potents a França, això s'ha de reconèixer, doncs, ha arribat a confessar que, evidentment, ell feia tot aquest tipus d'investigació, tenint la connivència també de policies que podien accedir-hi amb aquests fitxers per mirar si els seus treballadors tenien alguns tipus d'antecedents. I això, evidentment, és una notícia que ha saltat, se n'ha parlat molt a França, però jo vull aprofitar una miqueta aquest cas d'IKEA a França per parlar també d'altres que ens toquen de més a prop, molt ràpidament. El cas d'Iberdrola, per exemple, que hi trobaríem aquí un personatge que ja ha sortit aquí en d'altres xerrades, com és el comissari Villarejo, que hauria estat darrere també buscant o mirant de burxar informació encarregada per Iberdrola, en el cas d'una fàbrica que estarien fent a Cádiz, Arcos de la Frontera, sobre el tema de l'energia, i sobretot també investigar el jutge que portava el cas perquè mirés d'aturar i a veure quina informació comptava que aniria en contra de l'empresa, en aquest cas d'Iberdrola, que haurien intentat trobar informació de treballadors d'Iberdrola que passarien també informació sensible a activistes relacionats amb el medi ambient i l'ecologia. Per tant, Iberdrola, Amazon, que també recordo que a finals del 2019 va haver-hi una vaga a tot l'estat i en concret en l'empresa, la seu d'Amazon que té aquí a Barcelona, doncs hi va haver, es va espiar, es va fer fotografies, es va fer seguiment de sindicalistes i treballadors convocants i darrere hi havia també un amic d'en Villarejo i un parell de detectius que havien estat treballant en el seu moment per l'agència de detectius Método 3 i que estarien implicats també amb el cas que es va anomenar Cas Catalunya o Policia Patriòtica a l'època en què era ministre de l'Interior el Fernández Díaz. I un tercer cas, i saltem de continent i anem als Estats Units, que ha sortit ara per part d'una empresa nord-americana que es diu Vice, que ha investigat com s'estava espiant també a treballadors de McDonald's que es volien sindicar o demanaven millores salarials, perquè ara s'està debatent molt als Estats Units i estan lluitant molt els treballadors de McDonald's que s'apugi l'hora, el preu de l'hora de feina, de $7, crec que és, no arriba a $7,50 i que s'apugi a $15 l'hora, que és una proposta que dona suport, sembla ser majoritàriament als americans, en un 60 i escaig%, i fins i tot el mateix president Biden s'ha mostrat partidari. Però en paral·lel a tot això, aquesta multinacional està fent espionatge als seus treballadors i està evitant que es facin un sindicat, que això és un tema que porta molts anys en aquest tipus d'empreses, que és pràcticament impossible,
i per tant és una cosa que Tot i que veiem... la denúncia d'IKEA va sortir d'un dels dos sindicats que hi ha dels treballadors. Era perquè... CGT, si no m'equivoco. Sí, i llavors a IKEA, perquè ens fem un posicionament de perquè a França hi ha hagut tanta polèmica, hi ha 10.000 treballadors a IKEA a França. De fet, és el tercer país on IKEA té més, després dels Estats Units, crec, i té una repercussió bastant important i una tradició, perquè cada ciutat de França, mínimament, amb més de 100.000 habitants té un IKEA, no? Pràcticament. I això, doncs, a nivell de l'opinió pública francesa i a nivell de la marca, el branding, no? de com de malament queda IKEA, doncs els hi farà bastant mal. Pot fer mal econòmic perquè comença avui el judici, s'acabarà cap a l'abril, però 3 milions d'euros demanen d'indemnització. I hi ha casos, per exemple, de gent que estava de baixa. Hi havia el cas d'una noia embarassada que estava de baixa, que són dels que ho van iniciar, que doncs la van acomiadar dient que havien fet uns detectius i tal, i que no estava de baixa. I llavors allà van començar a estirar el fil i van veure que hi havia més de... Doncs també hi havia directius que els havien obligat a marxar a base de saber dades de la seva vida personal. Vull dir, és com un recurs, diguéssim, bastant àgil a nivell laboral, no? Perquè dius, clar, tu tens una informació, amb la informació jugues com vols, no? Però a IKEA li pot sortir bastant car, sobretot no tant pels diners, sinó per la marca i la imatge, clar. Rafa, Gabriela, gràcies una vegada més. Records IKEA de Montigalà. IKEA de Montigalà. Gràcies avui per fer el viatge que hem fet fins a... Gràcies a vosaltres, sobretot per aquestes connexions amb una televisió local, que és un luxe. Vagi molt bé. Ara tornarem a marxar cap al tema internacional d'aquí uns minuts, però abans la Gisela ens demana pas perquè s'han anat fins al rocòdrom d'aquí de Bufalà, perquè allà també han hagut de començar a lligar maneres de funcionar diferents que no estaven gens acostumats per veure com es podia seguir practicant aquest esport. Marxarem cap al rocòdrom i deia que després tornaríem per l'internacionalisme, perquè vindrà l'Ousmane Oumar, escriptor, un jove que va arribar aquí procedent de Ghana i que publica un segon llibre i, a més, porta a terme ara una iniciativa solidària. Abans, però, ens anem cap al rocòdrom.